La diversificació que el teixit productiu de les empreses allotjades a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla ha hagut d'escometre durant la crisi econòmica, juntament amb el relleu generacional dels operaris, ha fet que bona part d'elles tinguin carències de personal especialista. Un fet que les patronals de la muntanya alacantina i els respectius ajuntaments venen subratllant i pel que reivindiquen una formació professional específica per a abastir les indústries de les comarques. A la zona existeixen diversos centres que presten aquesta formació, tot i que l'oferta supera la demanda. Per a avaluar l'estat de la formació professional a l'interior alacantí, el COI ha congregat aquest dijous a especialistes en aquesta vessant formativa vinguts de tota Espanya. En l'epicentre del debat, la innovació educativa en l'FP, factor de capital importància per a atraure a les noves generacions cap a un tipus de formació que, a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, ofereix inserció laboral immediata. L'Àgora ha sigut l'epicentre de les xerrades i taules rodones en les que han participat especialistes vinguts de Catalunya, Euskadi o Aragó, entre altres regions. Consciente de la importancia que tiene la formación profesional y la necesidad de apostar por la formación profesional, no solo porque es una herramienta absolutamente necesaria para mejorar la empleabilidad de todos nuestros jóvenes, para mejorar su cualificación profesional, no solo porque es necesaria para dar respuesta a la demanda de nuestro tejido empresarial que requiere de trabajadores y trabajadoras formadas, cualificados y en las diferentes ramas de formación profesional, sino también porque nosotros entendemos que la formación profesional es un instrumento absolutamente necesario, es una apuesta estratégica para ese cambio del modelo productivo en el que estamos inmersos, para apostar por la innovación, para apostar por la mejora competitiva de nuestro territorio, y por eso Alcoy es una ciudad total y absolutamente comprometida con la formación profesional. La diversitat de sectors productius, la majoria relacionats amb la indústria que operen a la muntanya alacantina, la fa un pol de demanda de personal especialitzat, per exemple, en plàstic, metall i tèxtil. D'ací que els assistents a la jornada, entre els que han estat representants dels centres educatius de la zona i de les respectives localitats, hagin abordat temes com la formació contínua del professorat o la necessitat d'estretir la relació entre ens formatius d'FP i les empreses. Les pràctiques dels estudiants són considerades com un dels pilars per a aconseguir, d'una banda, la millor formació possible per als alumnes i, d'altra, per a oferir el personal especialitzat que necessiten i reivindiquen les empreses. La formació que més s'ajusta a lo que están demandando en estos momentos nuestras empresas. También acordamos poder exponer la formación profesional, hacer una gran feria de la formación profesional en la que las familias, los alumnos y las alumnas puedan conocer la gran oferta profesional que hay en nuestra ciudad y en nuestra comarca, porque muchas veces hay un desconocimiento por parte de los propios alumnos de cuáles son las opciones que tienen, de cuál es esa oferta y sobre todo las salidas laborales que tienen si optan por la formación profesional y, como cuarto objetivo, conectar la oferta formativa de formación profesional con el mercado laboral, esa relación estrecha y directa que tiene que haber entre nuestras empresas y los centros de formación profesional para ser capaces de dar una respuesta ajustada a las necesidades del mercado laboral en cada momento. La formació professional és una de les vessants formatives amb més eixida laboral a l'interior alacantí, arribant al 100% d'ocupabilitat a la zona.